Benvinguts al videoblog Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem de l'Imperi dels Lleons, d'en Sebastià Benassar, publicat per editorial Al Revés. A qui li agradi el gènere negre gaudirà amb aquesta novel·la. Té tots els elements per enganxar el lector i per impactar-lo. En Sebastià Benassar inclou un ventall amplíssim de tècniques assassines i d'extorsió que per algú poc avesat a aquest tipus de novel·les pot arribar a escandalitzar. L'Imperi dels Lleons narra la història de la banda lionesa del mateix nom des del 1972 fins al 2006. Una banda nascuda d'un grup de soldats francesos que han tornat de la guerra d'Algèria i que inicien les seves accions de manera brutal. La banda creix exponencialment i es converteix en una màfia que a partir de cert moment aterra a casa nostra amb els seus negocis legals i sobretot amb els il·legals. La novel·la narra un fotimer de fets dels membres de la banda dels lleonesos amb una fredor que posa els pèls a punta. Les barbaritats de la màfia i tots els lligams amb les autoritats semblen frivolitzar amb la violència i la crueltat. El que et sorprèn de debò, però, és que aquests fets que fugen tant de la nostra ment de ciutadà, diguem-ne, normal, estan basats en la realitat, ja que la novel·la parteix de la investigació del seu autor en un màster d'Història del Món a la Universitat Pompeu Fabra, en què documentava la història real de diferents bandes mafioses que havien operat a casa nostra. Podríem dir, doncs, que l'Imperi dels Lleons és cruel, sí, però la realitat també.